participar. I tu, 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 i tu. Tots som importants! Primer farem una carrera per als més menuts. Després farem una marxa de 4 quilòmetres per a tot el món. I finalment una carrera de 7 quilòmetres per als més entrenats. No ens cansem mai de lluitar contra el càncer! Tots els diners recaptats Aniran destinats a la investigació contra el càncer. Nosaltres també estarem allí! Des de l'Ajuntament, tot el nostre suport. Entre tots aconseguirem eixa recepta màgica en la que acabarem amb el càncer. Nosaltres no faltarem a la cita! T'esperem el pròxim 3 de setembre! Les mascotes també participen. A totes les mascotes inscrites les obsequiarem amb un mocador. Sira també participa en la cursa. Col·labora i inscriu el teu gos. L'Alcúdia és un poble solidari, només faltes tu. Estem preparats en la carrera contra el càncer. I tu? Tots guanyem en esta carrera! Els festers 2017 Ens sumem a la festa contra el càncer!